Avui vull parlar de vosaltres, dels que esteu a l'altre cantó de les pantalles de cada una de les meves xarxes socials. Sí, parlo de vosaltres, dels que en les darreres setmanes m'esteu donant un suport increïble. Sé que sovint us dic les gràcies, però em sembla una paraula tan petita per tot l'agraïment que tinc cap a vosaltres. Quan vaig iniciar aquest projecte, ho feia per mi, per fer-ho com un mètode de teràpia, per ajudar-me a expressar, perquè sovint trobava que em reprimien en certs aspectes a l'hora d'expressar certs sentiments, certes emocions, i jo necessitava treure tot això del meu cos, desenquistar les coses, treure-ho fora, esperant que potser algú amb una miqueta de fe ho escoltés. Però veient les xifres, cosa que no m'agrada veure perquè no ho feia per les xifres, m'he adonat que no sou un, ni dos, ni tres. Sou moltíssims les persones i les reproduccions que feu a les diferents xarxes socials i que m'escriviu missatges tant en públic com en privat per donar-me suport i donar-me la valentia que tant mencioneu. La valentia no la porto jo. Per molt que us sembli, la paraula que arrossego és la por. Tinc molta por quan faig aquests vídeos, tinc molta por del possible mal, tinc molta por de si em trobo algun impertinent que es burla i m'enfonsa més. No tinc gens de valentia. Diuen és molt valenta o parla amb molta claritat, algun dels missatges que he anat rebent, o que estan orgullosos del que faig. I agraeixo les paraules, de veritat. Però no sóc un orgull, ni tinc valentia, ni res d'això. A mi m'han ensenyat que a la vida s'ha de ser generós. I per mi és un acte de generositat compartir tot això pel fet de que pugui ajudar a una sola persona. O que algú en algun moment pugui sentir-se identificat. O una altra persona digui, doncs jo també ho diré. I aquesta por que té es converteixi com la meva por. Una por però que em puxa que surti cap a la llum. Hi ha molta gent que s'amaga, s'avergonyeix, que té por de tenir un trastorn mental o qualsevol malaltia en general, que els hi fa por. Mira, no esteu bojos. No esteu bojos. No deixeu que us diguin això. O empodereu-vos de la paraula bogeria. No diuen que els bojos són els que viuen més feliços, doncs llavors no són bojos, creieu-me. Són persones que vivim la nostra realitat, ni millor ni pitjor, és la realitat que estem vivint i que ens converteix en persones igual que els altres. A vegades ens diuen que tenim unes ulleres que fa que veiem el món de manera diferent. A mi m'agrada pensar que és el reste del món que porta les ulleres i que jo estic veient el món tal com és. Perquè aprecio la seva bellesa, aprecio les bones coses, però no m'omplen ni m'aconsegueixen entrar dins del meu interior. Aquest missatge és per tots vosaltres perquè us vull agrair el vostre suport, cada un dels m'agrada, dels comentaris, de les escoltes silencioses o xafarderes que veu. Moltes gràcies. Gràcies per ser la millor de les teràpies, que és aquesta calidesa, aquesta generositat, aquestes abraçades quan us trobo al carrer. Aquest suport que em motiva a continuar obrint el meu cor i desenquistant cada un dels mals que porto dins. Gràcies. Gràcies per ser una petita llum a la meva vida. I encara que sembli molt de pilota, no ho és. Feu molt més del que creieu, perquè a vegades aquests petits gestos són valors per als altres. Hem de tornar a valorar les petites coses i les coses senzilles i deixar-nos de tanta connexió al món de les tecnologies i centrar-nos a mirar els ulls a qui tenim davant. Gràcies per formar part de la meva història i gràcies a tots els valents que esteu sortint de l'armari.